Aquest primer de maig és un primer de maig especialment reivindicatiu. Jo crec que estem al final d'un cicle de retallades, d'un cicle de pèrdua de drets, i avui doncs, jo crec que hem de posar doncs, un punt i a part. Hem d'iniciar una nova etapa amb il·lusió, amb esperança. Si hi ha recuperació econòmica s'ha de repartir, i si no hi ha tanta recuperació econòmica s'ha de repartir també. Perquè la realitat és que aquests anys de crisi, aquests 7-8 anys de crisi, el que ha servit és perquè els rics siguin més rics, per detreure'ns drets i perquè la gent doncs, en aquests moments estigui passant una situació de penúria absoluta. Per això aquest primer de maig té com a lema precarietat, justament el que fa és desregular la gent, el que fa és perdre drets, el que fa és esclavatge, i en aquest sentit el primer de maig ens ha de representar tres qüestions bàsiques. Primera, salaris. Hem de millorar els salaris perquè els salaris són l'eina, són l'instrument per millorar l'economia, per crear ocupació i perquè la gent pugui viure en millors condicions i per acabar amb l'acumulació de riquesa que s'ha produït al nostre país en els últims anys. En segon lloc, creació d'ocupació. Ocupació estable i en futur. Volem fugir d'aquests contractes escombreria, d'aquests contractes d'hores, d'aquests contractes de 300 euros, d'aquests contractes que només porten la gent doncs, a una situació d'esclavatge i de misèria. I en aquest sentit s'ha d'exigir al govern doncs, polítiques realment doncs, perquè vagin en la direcció de crear ocupació estable. El govern parla de creació de 600.000 llocs de treball, però no ens diu ni a on es faran ni com es faran. És en aquest sentit, en el sentit que jo crec que la mani del primer de maig ha de servir per exigir al govern doncs, un canvi de polítiques. Han passat molts anys, 125 o 50, estem en una altra època, però molts dels problemes que teníem es repeteixen. Aquella situació de submissió dels treballadors i treballadores, el poder unilateral i total de l'empresari, sembla ser que es repeteixen a causa de la reforma laboral. Aquest temps parcial que vol un treballador a la lliure disponibilitat dels interessos dels empresaris. Allò passava fa 25 anys. Companyes i companys, avui les llibertats estan amenaçades. Avui sindicalistes poden entrar en presó per haver participat i exercit el dret de vaga. Consell de Ministres, amb una barra absolutament impressionant, surten i diuen que aquest any es crearan 500.000 llocs de treball. I la pregunta és, a on? A on es crearan els 500.000 llocs de treball? En quins sectors? En quina mena de contractes? Què s'han cregut? Que hem de treballar per ser esclaus? Què s'han cregut? Que un lloc de treball és una feina de 4 hores al dia o de 2 hores a la setmana, com passa amb molts dels contractes que es fan? Doncs no. Arriba l'hora de dir que volem ocupació i que volem ocupació de qualitat, que hem d'acabar amb aquesta situació amb la que estem.